És una de les més ambicioses de tots els països, totes les comunitats autònomes d'Espanya i també dels països del nostre entorn. Sobretot pel fet que, a veure, la situació actual, ho hem dit moltes vegades, de desafecció política, de fractura social, donat que hi ha moltes persones que estan passant situacions de precarietat econòmica important i, per altra banda, ens han colpejat molts casos de corrupció. Aquesta exhaustivitat de la llei de transparència fa que, encara que tenim el gruix de lo més important fet, que hi hagin coses que s'estan acabant de coure, no? Estan a la cuina, estan a punt de sortir. Som absolutament novedosos amb això. Per tant, no tenim antecedents de grups inscrits ni res. La llei, com molt bé vostè ha dit, va entrar en vigor ahir i, per tant, no és retroactiva. Llavors, per tant, no podem posar-nos a inscriure grups d'interès que nosaltres ens consti que estaven actuant de fet o perquè surten als diaris, perquè fan manifestacions, perquè tal, sinó que cal tenir un registre dels grups d'interès vigents. Jo crec que això serà una oportunitat per treure a vegades aquestes suspicàcies. Aquest governant s'ha reunit amb no sé qui, de què deuen haver parlat? Doncs és millor que se sàpiga. Per tant, les reunions que es vagin fent amb aquests grups d'interès seran públiques a l'agenda. Per tant, molt aviat tindrem això al portal. Si es tracta d'un grup d'empresaris que el que volen és que es construeixi en la zona de la Costa Brava, jo què sé, un port nàutic, doncs també s'han de reunir amb el conseller de Territori i Sostenibilitat o el que calgui i explicar-ho en l'agenda oficial i que això, per tant, les coses obertes no hi ha cap problema, perquè llavors es pot debatre, opinarà la ciutadania, no que us corregaríeu una zona d'especial protecció, una platja protegida. Històricament, doncs, hi ha hagut com una vergonya, una por a fer públic això. I realment amb la transparència s'acaba l'opacitat i el que es tracta és, molt bé, si això és una pràctica que es fa, que no està condemnada per la llei, si es fa bé, doncs que sigui transparent. A veure, evidentment, som totalment aprenents en aquesta nova llei i en aquesta nova cultura. Jo sempre dic que és una nova administració, un nou paradigma i una nova cultura per a tots. La societat ara resulta que ni històries culturals ni tarannàs. Ara és tolerància zero, estem passant per una situació de precarietat econòmica tremenda i que per recuperar la confiança, ni un Toblerone ni un euro. Hem de fer les coses bé i els hi hem d'explicar tot a la ciutadania. En canvi, aquests països dels quals parlem no tenen aquestes lleis. La llei danesa no la conec bé, però la sueca està ple de límits a la informació. La informació es podrà denegar pel cas que això afecti a l'interès públic. Per què? Perquè ells s'ho poden permetre. Com que ja hi ha una confiança, ja les institucions i el poder ha assolit aquesta confiança de la ciutadania, doncs ja saben que allò ho interpretaran amb seny i en sentit comú. Nosaltres ara necessitàvem, per exemple, amb molts pocs límits. Nosaltres només tenim els límits quan afecti a la seguretat, evidentment, si afecta la possibilitat que hi hagi un atemptat terrorista o així no ho podem explicar, o si afecta la intimitat dels drets dels menors, de les orientacions polítiques, sexuals, religioses, tot això evidentment no ho podrem donar. Jo crec que la força de la llei ens obligarà a apropar-nos molt a aquests països. Crec que tots ells són juristes molt ben preparats i si tenen alguna vinculació o han tingut alguna vinculació amb algun partit polític, jo crec que absolutament això no els hi ha d'afectar a la seva manera de treballar. Primera, que em penso que són juristes per sobre de tot, que per mi és l'important, no?
i segona, que hi ha una garantia última que és també anar als tribunals contenciosos administrativistes. El que importa és el concepte que cada persona tingui de la transparència, que estigui convençut de que la informació que l'administració té a les seves mans és de la ciutadania i que, per tant, se'ls ha d'exhibir si no és que afecta drets dignes de protecció més elevats. Certament, la llei de transparència deia que es tindria en compte, o sigui que a part de ser juristes avesats en la transparència, es tindria en compte que els coneixements amb arxiu i documents per anomenar els membres d'aquesta comissió. Però potser l'ajuda d'aquestes persones serà més necessària abans i després, que no en el moment de prendre la decisió, perquè la decisió és totalment jurídica. És decidir si són documents que l'administració té a les seves mans, no com està guardada ni arxivada, i decidir si hi ha algun límit que afecti a la seguretat nacional, a la seguretat de les persones, a la intimitat personal, a la pròpia imatge, a la protecció de qualsevol idea, ètnia, cultura, religió. M'explico, jo crec que hi som a temps. Jo els tinc al cap, m'he despatxat amb ells diverses vegades i tenim al cap que els necessitem, que han fet molt bona feina i que els hem d'encaixar en un lloc perquè ens ajudin. Aquí jo trobo a faltar molts discursos de triomfar, de tal, ens hem dedicat molts anys a les universitats, molt bé, s'estudia aquesta universitat perquè si fa tal carrera segur que troba feina i triomfarà més o menys o tal. I en canvi ens hem oblidat de l'ètica. Hem de treballar amb la transparència dels que ja estan exercint com a càrrec públic, com a servidor públic, com a governant. Hem de treballar per baix perquè els nanos, des de petits, aquests valors ja els tinguin. I jo penso que s'ha d'introduir a la primària o a l'ESO i al batxillerat i a la universitat. A la Universitat de Dret, evidentment, s'haurà d'introduir la transparència com una assignatura, perquè això anirà als tribunals. Doncs haurem de començar a fer debats, perquè això ja no és, s'ha dit que era un maquillatge, paraules molt buides, una moda. No, això és una obligació legal que jo dic moltes vegades, i ahir la consellera em deia que també m'agafaria la frase, que ha vingut per quedar-se, que és una nova cultura, i els dic, durar lex, sed lex, és la llei i s'ha de complir. Sí, és que jo crec que és l'únic camí. Jo crec que anem per bon camí. El que no pot ser, jo sempre dic, no pot ser el que es feia abans, sempre poso l'exemple de la carretera, del parc infantil, no pot ser que tu et trobessis allà un rètol. Aquí el Ministeri de no sé què ha decidit fer una carretera i ho fa l'empresa tal. No pot ser, ho posarem al portal i escoltarem a la ciutadania. A veure què diu, no, escolteu, que nosaltres considerem que allà és millor conservar unes platges que hi ha verges i que allà ho disfruta molta més quantitat de gent, Llavors, una vegada hagis recollit totes aquestes opinions, els polítics hauran de fer el que l'opinió majoritària digui.